Hola, molt bona vesprada. Ja estem en el punt i final de la setmana laboral per a molts de vostès divendres. Així si és que es posem mans a l'obra per a parlar-los de qüestions interessants des d'ací, des de les instal·lacions de l'Hotel Bairent a la platja de Gandia. Anem a repassar un projecte interessant, un projecte que necessita la col·laboració de totes i de tots, perquè es tracta d'habilitar, de construir un viver forestal en el CAI, en el Centre d'Atenció Integral que disposa Càritas, així, en la ciutat de Gandia. I per a que siga realitat ha posat en marxa una campanya de sensibilització i recaptació de fons per a complir aquest somni de fer el viver forestal en el CAI. Parlem d'aquesta qüestió avui, en el magasí de Telesafor. Mm -hmm. Ja estem preparats per a parlar d'aquest projecte que els comentava fa uns moments, un viver forestal que vol habilitar-se en el CAI, en el centre d'atenció integral que disposa Càritas en la ciutat de Gandia. I per això comptem amb les persones que són les màximes responsables o estan implicades en aquest projecte que comporta una campanya de sensibilització i de recaptació de fons perquè és necessària la col·laboració de totes i de tots per a fer realitat aquest viver forestal. Amb nosaltres eh, no podia faltar el director de Càritas Gandia, Eduardo Maikes. Eduardo, molt bona vesprada. Moltes gràcies per convidar-nos. Gràcies de nou per estar aquí en este racone del magazine Atelesafort per parlar d'una qüestió interessant en la qual eh, també està implicat eh, Daniel Muñoz com a treballador de l'equip tècnic de Càritas. Daniel, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada. Bueno, ja heu donat a conèixer als mitjans de comunicació aquest projecte Viver Forestal Permanent eh, en el CAI. Cometeu-nos eh, de què estem parlant, de quin tipus de projecte es tracta? Estem parlant d'un projecte d'inserció sociolaboral. El que està clar és que les persones que viuen nosaltres en el CAI pues, a un punt que la seva situació millora i necessiten pues, anar recuperant habilitats eh, laborals. I, entonces mm. necessitem d'aquests espais, ja tenim l'hort, tenim la cuina, tenim el jardí i poquet a poquet veiem les necessitats van ampliant-se. Entonces hem vist que n'hi ha un espai que cada vegada més i quan també el papa ens ho recomana que n'hi ha que cuidar el medi ambient Entonces es preocupa. Càritas ja ve treballant, Càritas Gandia, d'una manera indirecta, però estem treballant en el tema de la recuperació de la roba a través de Coopera del Mediterrani, mm. però volem pegar un passet i volem aportar eixa manera de, de cuidar el medi ambient. Entonces l'equip tècnic, en aquest cas encapçalat per Daniel, ens eh, van proposar la possibilitat de fer este invernacle per a que, pues, poquet a poquet, pues, anar transformant també crec que sí que poque, molt poquet a poquet però anar transformant també el, el, medi ambient i anar millorant tot. Daniel, ah. per exemple, pues, es, es parlarà més tècnicament de, de, què és el que anem a fer i el que hem volgut fer, això necessitem Pues, diners, com tot en aquesta vida, i col·laboracions. Claro. Entonces, hem encetat ara un projecte i una, una sèrie d'accions, com és el... Ja tenim un número important de socis, però també volem donar a conèixer a, a tota la ciutadania de Gandia, i en aquests moments, en aquest espai tan magnífic que estem, en la platja, pues, també a, a convidar les persones que estiguin per ací, pues, dir-los, anem a fer això vostè es pot fer soci de nosaltres o si li convenç si li agrada doncs pues, fer una aportació econòmica i també doncs pues, anem a encetar i a ja dir a visitar empreses el que volem és que molt pront siga una realitat perquè jo com, com vestir diguem pense que val la pena el que entre tots es preocupem del medi ambient i ja dic, des de Càritas pues, anem a aportar aquest graner d'arena i el dia 4 doncs pues, farem també un dia del tapeo solidari que ara després si vols sí, en per, a, per a enllestir doncs jo penso que és més important quasi que Dani ens conte sí. lo que lo que va a fer-se que jo però final... important és aquesta qüestió, en parlarem després perquè hi ha una cita en aquest tapeo solidari per al dissabte, no demà, sinó mm. el de la pròxima setmana, el dia 4 d'agost, eh, prou a l'església de Sant Nicolau del, sí. del, Grau de Gandia. Aprofitant també pues, l'escena Gandia, suposo que aprofitant el turisme. L'afluència de gent, clar. esperem esgotar totes les existències d'aquest dia i poder començar posar el quilòmetre zero d'aquest hivernacle, que jo pense que en definitiva, jo quan, conforme vaig contant-ho m'emociono més, m'il·lusiono uh -huh. més i pense que va ser una realitat molt pronta i va donar molt moltes satisfaccions de les coses ben fetes, perquè en definitiva jo el que sí que puc parlar de, i el reconeixement de la societat en general i de moltes més persones és que Caritas Gandia està fent les coses, a vegades ho tinc que dir, no és, no és que anem presumint per ahir de tot allò que fem, però sí que en definitiva jo uh -huh. pense que està fent-se una, una, social, una gran labor en, el, en l'atenció a les persones, sí. totes les persones, mm. sense tindre eh, res, perquè una de les coses i els objectius que tenim és el treballar la persona en primer terme i després la persona serà, pues, les circumstàncies l'hauran portat pues, a ser una persona que viu en el carrer, eh, tindrà un problema d'addiccions, etc etc. però el que més ens interessa són la capacitat, les, eh, les coses bones, les coses que tinguen que al meu no són tan bones, pues, doncs han d'intentar corregir-les poquet a poquet mm. per a que afloren les bones i que les persones pues, doncs, puguen estar en nosaltres el menys temps possible i puguen fer una vida normal i corrent qualsevol persona. Ah, perfecte. Eh, parlarem després d'aquesta tasca de, de Caritas perquè aquest projecte, eh, Daniel, el Viver Forestal, està directament relacionat en aquest àmbit del Centre d'Atenció Integral eh, que presta servei a totes aquestes persones que ho necessiten. Eh, un repte interessant, no? Crear un viver forestal així a, a Gandia, en el CAI. Sí, és un, un repte interessant i, i molt bonic, no? Mm -hmm. eh, la meva experiència m'ha portat a treballar moltes vegades en matèria de medi ambient, però Clar, no perquè tu eres eh, graduat en Ciències Ambientals, sí. eh, tot un expert. Bueno, no sé si un, sí. no sé si un expert, però, però... Saps el si, que fas. Sí que, Nos, sí que tinc una mica d'experiència en quant a bueno, treballar al, al medi, no? Eh, es muy bonito el proyecto y a la hora yo creo que, que nos da la oportunidad de, de hacer algo que, que está al que es trabajar, eh, hacer inclusión social, trabajar en todas aquellas personas que, que tienen pues, un, un riesgo de exclusión mm. y a la hora estén cuidando el medio ambiente. Por tanto, esta es una, una herramienta... la típica ferramenta que utilitza Caritas sempre, que és l'ajudar a les persones, en aquest cas eh, doblement afavorint el medi ambient, tractar uh -huh. de fer aquesta inclusió eh, mitjançant ferramentes que, que repercutixen en el medi. No? Clar. Però podem donar més detalls de quant al contingut d'aquest viver, perquè clar, sí. hi ha una varietat, però no sé si per la climatologia, per les condicions uh -huh. eh, ambientals, mmm, caldrà pensar en unes espècies, en altres... Uh -huh. eh, com es configurarà ese, ese viver? Bueno, nosotros tenemos la idea de, de ubicar el nuestro viver forestal en las instalaciones del CAI, el CAI té a la part trasera del, mm. de les seues instal·lacions un terreny d'unes quatre o cinc fanecades mm. i que està uh, anexe o uh, contigua al riu, al costat del riu Serpis. Parlem mm. perquè que no sàpiga uh -huh. el que és l'edifici que hi ha a la borde, a l'inici de la carretera del Grau. Efectivament. És este, este edifici que hi ha, aquest és el CAI. Efectivament. Mm. Doncs a la part de darrere tenim un, un terreny magnífic amb molt bones condicions afològiques, eh, de, una terra molt bona, ja que està al costat del riu. Sí. I, I en aquest moment ja estem fent altres projectes que fan agricultura ecològica. Per tant, mm. eh, una de les primeres feines que vaig fer jo quan vaig arribar va ser eh, sonificar una mica aquell, aquell espai. No? Mm. La meitat l'estem utilitzant per a fer agricultura ecològica i l'altra meitat ara mateixa volem utilitzar per a fer un viver forestal. En què consistirà? Bueno, pues, doncs, el primer és que necessitem la, necessitem la infraestructura, necessitem un hivernacle per allí dins reproduir planta. No? Eh, podríem fer planta ornamental, per exemple, podríem fer planta horticultura, però hem decidit per fer mm -hmm. planta forestal. Per què? Perquè eh, la meva experiència em diu que moltes vegades moltes associacions ecologistes o ajuntaments o simplement un grup d'amics o una entitat com podria ser un, un banc o qualsevol empresa gran vol fer accions socials eh, al voltant del medi ambient, com una replantació, una restauració d'algun terreny... Clar, o... Ja hi tenien exemples per a... Exacte, no? o, o a vegades inclús eh, els col·legis fan molta educació ambiental sí. i eh, es fa difícil aconseguir planta forestal a petita escala mm. eh, és, és molt fàcil trobar eh, si tu eres una superempresa i vols fer una reforestació i comprar milers o milions d'arbres, sí però quan vols comprar 50 arbres vols comprar ah. 100 arbres per a fer una plantació, eh, doncs un, un xicotet poble vol fer una, una acció social d'aquest tipus no trobes aquesta matèria, no? Per tant, nosaltres volem donar eixida a totes aquestes, a totes aquestes associacions que tenen com a objectiu millorar el medi ambient i a l'hora nosaltres, eh, la gent que, que gestionarà aquest espai, la gent que farà que aquestes plantes eh, creixquen i, i porten el seu seguiment, les reproduiran seran els, els pues, doncs, persones que necessiten la nostra ajuda, l'ajuda de Càritas, persones que sí. resideixen al CAI o, o d'altres programes d'acollida que, que té Càritas. Sí, els mateixos usuaris del, del centre del CAI seran els que s'encarregaran de fer el manteniment, per tant, és, eh, ja no només una atenció eh, per a que tinguin eh, pues, un lloc on dormir, un lloc on menjar, sinó donar-los una, una, una ocupació, no? una ocupació, una activitat laboral. Efectivament, el que pretenem és que se senten el o sea, lo millor com a persona. Entonces, avui tot el món reclama és treballar. Entonces, pues, a vegades estan allí, necessitem anar formant-los perquè ells poquet a poquet puguen anar recuperant la seva situació de normalitat i puguen integrar-se al món laboral pues, des d'una de nova vessant, com estem parlant, que el medi ambient, eh, pues, jo penso que cada vegada en eh, va donar més oportunitats a la gent. No? Entonces, si tenim la sort, perquè després, més endavant, també ja tenim una tercera etapa, que encara, ara enllestirem la segona, però ja tenim en ment una tercera etapa, i llavors, poquet a poquet, anar donant-nos oportunitats, perquè al final, aquestes persones, si estan preparades per fer aquestes accions, i el medi ambient ens preocupem per ell i volem cuidar-lo, doncs, pues, en definitiva, ja partixen un avantatge a l'hora de buscar una feina, el que, doncs, pues, jo sé pues, com sembrar, o aquest tipus de plantes, com es treballen, com no es treballen, Clar. etcètera, etcètera. Entonces, és tornar a donar oportunitats unitats. Mm -hmm. Sí, està sentint, Dani, perquè cada vegada tu vas fer referència que cada vegada hi ha més eh, centres escolars eh, que inclouen el que és la, el, eh, pues aquest tipus de matèries, no? relacionades amb el medi ambient, el eh, conèixer les espècies autòctones, mm -hmm. el, el conèixer les, les herbes eh, tradicionals que moltes vegades ja ens oblidem, no les reconeixem anem, i, i les tenim eh, alcem una pedra, tenim ahí les herbes i no sabem que són herbes que tenen la seva aplicació, ara que està tan de moda la cuina, eh, les herbes que les tenim així. I és cada vegada més l'interès, afortunadament, per aquest tipus de, esta pesant sí. del medi ambient. Nosaltres, bueno, jo, jo ho tinc molt clar, com com he dit, la la meva experiència em diu això i per tant hem apostat i ha apostat Caritas molt fermament per la defensa de, de també del del medi ambient i ho vam veure claríssim que que era la nostra oportunitat de, de fer integració social eh, mitjançant el medi ambient. Mm. Aquí el que farem seran persones que tenen problemes eh, de vegades eh, complirem un itinerari, no? un itinerari d'inserció sociolaboral. En persones que, que vindran eh, i necessitaran durant tres mesos eh, tindre una recuperació anímica de, del seu estat, amb persones a vegades que viuen en el carrer. Però després, quan van complint etapes, el segon pas ja seria doncs, eh, el tornar a, a sentir-te bé, a, a, fer uns hàbits de feina, alçar-te una hora i acabar una hora, eh, recuperar la teva autoestima, i això és el que, lo que anirem complint. Com a tercera etapa ja seria la entrada en el viver forestal o en el, o en el hort d'agricultura ecològica per a, per a que s'entén ja la responsabilitat d'una feina eh, i això finalment pot portar-nos a que facin les pràctiques en alguna empresa que es dediqui a això i que siguen finalment eh, doncs, contractats o simplement afent una formació en, en una branca eh, de, del, del medi ambient. En definitiva, volem crear un, una mica d'economia de, verda, d'economia social al voltant del medi ambient, també des de Caritas. I, eh, no sé, teniu alguns exemplars, quin tipus de... de... Sí, eh, esta és es un, una, una, aposta que, que anem a fer, almenys eh, per veure si funciona. El primer any, eh, jo crec que sí, i, i estic bastant convençut de que funcionarà. Volem reproduir planta forestal de ribera, és a dir, qualsevol arbre que creix prop de l'aigua. I ho farem mitjançant un mètode de reproducció asexual, que és molt fàcil. És a dir, els eh, queixos de tota la vida. Sí. Tallar branquetes d'arbres i germinar-les, que tornen a tenir la releta. D'aquesta manera aconseguim que els arbres que criem siguen fills amb el mateix codi genètic que l'arbre mare. I, eh, per sort, al voltant del cai tenim fantàstics oms, lledoners, fleixos, salses que són arbres de ribera i que avui en dia s'estan gastant molt en restauracions fluvials, perquè s'estila molt també en el món del medi ambient restaurar els rius, perquè són una part importantíssima dels ecosistemes, i anem a apostar per això. Això no vol dir que, que no dediquem una altra part del, de l'hivernacle a cultivar les típiques espècies que realment són més fàcils de cultivar, com són els pins, com són les carrasques, els garrofers... Mm -hmm. Clar, això és eh, també una manera de, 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 tindre, de cuidar i posar en valor el medi, el medi ambient eh, a través del de que són les espècies autòctones eh, per a defendre-les i dir que és important eh, promocionar per alguna manera eh, fer replantacions en espècies autòctones, no tirar mà d'altres espècies sí. que volen fer un favor el que fem és eh, no fent cap favor al, al nostre entorn, Exacte. no tirant mà de les espècies autòctones. Sí, eh, el, el motiu principal de, de fer-ho així, com, com t'he dit, mitjançant els esqueixos, és que obtenim un arbre que té les mateixes característiques que els arbres que ja estan, és a dir, són totalment autòctons i que estan, són resistents a plagues. Mm. Per exemple, els oms que tenim al, al costat del, del nostre centre, del CAI, que és una omeda que està protegida o que pront estarà protegida, eh, té una enfermetat molt forta, que és la grafiosi. Estos arbres no la, no la manifesten, aquesta malaltia, perquè són resistents. Aleshores jo podria germinar uns oms qualsevol d'una altra província, però jo vaig a intentar germinar els, els oms del riu Serpis, per a plantar-los en el riu Serpis, i perquè sé que són resistents a aquestes plagues. Ah. Són arbres que estan adaptats a aquest tipus d'ecosistemes i, per tant, eh, aquest és l'objectiu. No? però eh, eh, reduir els costos, Clar. perquè ja no tinc que comprar llavors, ja no tinc, simplement tinc que tallar eh, rametes del lom i plantar-les. Uh -huh. Bueno, sabíeu molt bé, Eduardo, en mans de qui es posàveu, no? Sí, sí perquè, bueno, jo pense que és sí, una combinació, eh, per això jo he dit també, antes, quan està, que eh, clar que estem ben bones mans, i anem a intentar, i, i és una experiència nova, o sigui, totes, sí. totes les experiències doncs pues, veurem el que dona de si, sí, però bueno, jo estic convençut de que va donar un resultat magnífic i que, que anem a donar la resposta que, que espera que s'espera comentat de, del terreny que disposeu són heu dit 4 o 5 fanecaes sí. però aneu a començar directament ocupar les 400 Farencaes o poquet a poquet? Poc a poc, anem a començar ara per un invernacle de 250 metres quadrats uh -huh i per això és el que estem fent tota la campanya aquesta, pues, perquè el que està té que, el, a part de cobrir-ho, de Clar. tot en funcionament, és... necessita pues, també tindre una temperatura adequada, no? perquè en aquests moments, potser l'excés de calor no és bo mm. i que ventilar i en les èpoques de fred també eh, no és bo el que tinga fred i entonces, també n'hi ha que calfar un poc. No? Entonces, per això és, eh, està estimat més o menys un, un import uns 12.000 euros i per això és el que volem venir, vindre a contar a tot el món món, entusiasmar-li i que cada u l'empresari, des de la empresa, la persona anònima que li cautive el programa perquè també el gestiona Càritas, perquè això també és una garantia el que ho fas a Càritas. I, entonces, és això és el que, lo que venim a contar-vos a tots els mitjans de comunicació que es doneu l'oportunitat de, de, de deixar nos ho contar. Clar, la gent, eh, en fi, el que acabes de comentar, Eduardo, la gent que, que vulgui eh, col·laborar, participar d'alguna manera o d'altra, eh, siga amb recursos o siga amb donacions, és posar-se en contacte directament en Caritas. Sí, i també estos dies pues, farem presència en el carrer, eh? Mm -hmm. mos mm veurà la gent per a que anem a contar-li també aquestes situacions i eh, com el dissabte dia 4 d'agost, pues, aprofitant que Gandia estarà en plena festa de l'estiu, en plena en escena Gandia i tot el que comporta en el grau, Pues, eh, farem un tapeo solidari el mm -hmm. Això El dissabte 4 d'agost, ahir anàvem perquè quede ben clar, en els jardins de l'església de Sant Nicolau, sí. que començarà a les 7 a i mitja de la vesprada, no? Sí, fins a que o acabem les existències sí. o acabem amb vosaltres. Jo espero, esta matí estàvem fent un, un recàlcul i, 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 som optimistes i entonces espero que acaben les existències d'allò. Entonces, des del minut zero, anem a, a més, vaig a posar un counter eh, en Caixa Popular, eh, ho dic perquè va, també va ajudar-nos un poquet a tirar-ho endavant, en què van tots els cèntims o els euros o tot el que ingressa anirà a aquest compte i a partir de que tinguem un euro es començarem a manejar-lo per a que el més pront possible sigui una realitat. Jo espero que antes d'acabar l'any, jo sóc un poc optimista, després em fan veure la realitat, no? els, els tècnics eh, a vegades ens, em, baixen un poc i deixen Però això és una bona combinació. Sí, però bueno, indudablement eh, jo penso que en xiner ja puguem estar eh, produint, inclús conformen ja n'hi ha alguna empresa que també ja vol fer un... encara no hem plantat res si no sabem si traurem alguna cosa o el que siga ja n'hi ha alguna empresa que vol col·laborar amb nosaltres per, en companyia de, de l'Ajuntament i tot el tema este, uh -huh. per a fer alguna plantació o cosetes d'estes, perquè com diu sí. Daniel, doncs n'hi ha moltes accions i inclús nosaltres del dia de Càritas o sigui, en Càritas també poden fer un dia de l'arbre o sigui, n'hi ha moltes, moltes accions que, Clar, que, que voltant podem... voltant d'aquests projectes poden fer moltes activitats de sensibilització i de, i de difusió a... Aprofitant el projecte relacionat amb el medi ambient es poden fer mil, mil sí, sí. campanyes. Sí, sí, creguem que una vegada el producte ja estigui disponible, que això pues eh, ens portarà el nostre temps perquè partim mm. de zero, per tant tenim que fer una una plantació i això com a mínim, ens va costar un cicle vegetal, un any. Però una vegada comencem a tindre això, jo crec que amb el nom de Caritas al davant, siguem tabres solidaris, nosaltres no volem fer, no volem fer una empresa d'això. Nosaltres anem a vendre aquests arbres, però anem a vendre d'una forma solidària. Clar. Qualsevol associació que vulgui fer un, una, un fi social, és a dir, una activitat social com pugui ser qualsevol ajuntament. Aquí mateix a Gandia, eh, de vegades, se fa tots els anys, se planten milers d'arbres sí. a, a la ciutat. Alguns, en el dia de l'arbre, se planten centenars d'arbres i després tenen un programa d'educació ambiental. Mm. Podem arribar a un acord amb l'Ajuntament de Gandia per a subministrar nosaltres els arbres a un preu inferior a, qual, a, a qualsevol del mercat. Perquè la nostra sí. intenció no és fer diners d'això, sinó que n'hi és que ha apostat pel medi ambient i per la integració social, mm. generar una mica d'economia verda. Però eh, també n'hi ha altres organitzacions que es, de, que es dediquen a, a fer activitats al medi ambient, com són accions ecologistes o petites autònoms, empreses, que volen fer eh, pues una actuació en el parc de, del teu poble o en el riuet del teu poble o en l'ermita del teu poble i necessites fer plantacions, doncs nosaltres estarem estarà... recolzant aquest tipus d'activitats. Ahí estarà aquest viver forestal de permanent, de Caritas Gandia. De moment, anoten l'agenda. El dissabte, no demà, el 4 d'agost, el de la setmana pròxima, a partir de les set i mitja de la vesprada, eh, han d'acostar-se als jardins de l'església de Sant Nicolau del Grau de Gandia eh, per a participar, disfrutar d'aquest ambient de festa en el tapeo solidari. Eh, ahí estaran eh, pues un preu simbòlic de 3 euros, poden fer-se pues, una tapeta, i un refresquet o una cerveseta, que millor que vora mar, al costat del, del port, a l'església de Sant Nicolau del Grau, i ahir n'hi ha moltes, eh, molts establiments que participen i també he de dir que l'associació Fideuà de Gandia eh, estarà allí preparant també una, una Fideuà. Efectivament, eh, ens regala una Fideuà per a 100 degustacions, mm. dir, i conforme anem, encara no tanquem moltes coses, n'hi ha forts també del voltant del Grau que estan aportant molts cosetes, vull dir que cada un aporta, jo sí que vull dir una coseta, que Clar. eh, quan uno parlem de cuina, quan és el millor que és, no? Quan uno diu que poso el carinyo, poso l'amor, entonces això és l'etapa perfecta. Si aquesta etapa perfecta feta per un, en aquest carinyo, en aquest amor, li posem un altre ingredient, com és la solidaritat, mm. jo pense que no n'hi haurà ninguna etapa millor que aquesta. O sea, per tant, es convida a tot el món a que vinga a participar, a degustar, perquè el carinyo, l'amor i l'entrega de tots els que anem a fer possible. Això ja està. Si li afegim la solidaritat perfecte. Perfecte, combinació perfecta. Eduardo i Daniel, moltes gràcies. Enhorabona per aquesta tasca eh, i de ben segur que això dona per a, per a molt i per a moltes xerraetes així, en el magasin de Teresa que anirem fent-vos el, el seguiment en aquest projecte de Viver Forestal. Moltes gràcies a tots dos. A vosaltres, gràcies. Fins una pròxima. Ja ho saben, anoten, el dissabte 4 d'agost a partir de les 7 i mitja han de deixar-se caure per els jardins de l'església de Sant Nicolau, així, al grau de, de Gandia, per a participar Eh, en ese projecte que serà futur de, ben prompte, de ben segur, amb les ganes i l'·lusió i la professionalitat que hi ha de ben segur que és molt prompta en realitat. És viver forestal permanent en el juntant eh, KaI, eh, Cent d'Atenció integral que disposa a Gandia eh, Caritas ací sí, a Gandia posem el punt final al test de magazine en el qual ens acompanya cada dia financiera immobiliària. Ja saben la empresa que tenen a la seva televisió, a seu mòbil, a la platja, allà on estiguen, perquè financiera immobiliària vol estar sempre al seu costat per oferir-li la cartera immobiliària més variada i àmplia de Gandia i de la resta de la comarca de la Safor. Perquè parlar de financiera immobiliària és parlar de confiança, proximitat i professionalitat. Nosaltres tornem la pròxima setmana, que ho passem bé. En el magazín de Telesafor eh, treballem de valent dia rere dia per oferir-los un contingut interessant des de diferents àmbits, eh, tot al voltant d'aspectes socioculturals. Però estem en televisió i és molt important la imatge. Els responsables de vestir-nos cada dia en el magazín de Telesafor són els membres de l'equip de Dimendi i TN5, al carrer major de Gandia número 34. Així poden trobar tot el que busquen en qüestió de roba i també les millors marques que es puguen imaginar. Tot ho trobaran així en Dimendi i TN5, al carrer major de Gandia. I recorden que si venen a comprar així, Tenen aparcament gratuït, tan sols a l'hora de realitzar la seva compra han de demanar el tiquet per a l'aparcament gratuït als pàrquings públics del Centre Històric i de la Praça Prado. Recorden, Telesafor al magasín, es vestim amb dimendi i TN5 vostès també ho poden fer amb les millors marques. Al carrer major, número 34 de Gandia.